Hola, soc la Paula Vélez Moro, estic cursant tercer d'ESO i avui us faré una videorecomanació sobre el llibre Harry Potter i la pedra filosofal. La novel·la és una edició catalana. L'autora d'aquesta novel·la, com he dit, és J.K. Rowling i a la portada es pot apreciar que l'editorial és Salamandra. Aquesta novel·la és de literatura juvenil i infantil. Els gèneres que s'adapten millor són, per començar, aventures, ja que en Harry Potter i els seus amics, que en aquest cas són Ron Weasley i Hermione Granger, s'encaminaran en una aventura. El següent seria ficció, ja que tot succeeix en Hogwarts, que és un col·legi que està ambientat en una mica de fantasia, bastant de fantasia. I aquest col·legi també està envoltat en un món fictici, és a dir, que no té res a veure amb el nostre, ja que surten moltes criatures que no existeixen, són irreals. Els fets transcorren a l'antiga Londres, concretament a Private Drive, i més tard a Hogwarts, on és un col·legi que està envoltat d'un món ple de màgia, és a dir, un món fictici. Ara us explicaré un argument breu sobre aquesta novel·la. Intentaré no fer spoilers perquè ho pugueu llegir sin que sabeu que hi passarà alguna cosa. Tot comença a Private Drive, que és on viu en Harry Potter amb els seus tiets, que són el Vernon, la Petúnia i el seu cosí, en Dudley. Llavors, és el dia anterior al seu aniversari. Llavors, aquell dia comencen a rebre moltes cartes, però dirigides només a Harry Potter. Aquestes cartes són d'un col·legi anomenat Hogwarts, que és de màgia, i en Harry no sap què dir perquè no té ni idea què és això. Llavors, en Vernon, que sap ja de què va aquest tema, agafa totes les cartes, les crema, s'intenta que no rebi més cartes i es canvien de casa a una illa molt remota. Però això no detindrà res. Llavors, el que passa és que en Hagrid, que és un mig gegant, mig home, entra en aquella casa. Llavors li explica que en veritat els seus pares d'en Harry no han mort en un accident de cotxe, que s'ho explicarà més tard en el carreró Diagon, i que si volen a Hogwarts, en Harry tot emocionat diu que sí, que no sabia què és, que ell no era màgic, només era un màgel, però en Harry li diu que si alguna vegada ha vist que feia coses que no podia explicar ell. Llavors en Harry es va donar compte. Llavors es van anar al centre de Londres, on es trobava una paret que si no ets màgel no sabries, si ets màgel no ho sabries fer, però si ets màgic pots anar al carreró Diagon, que és on es compren totes les coses per anar al col·legi. Llavors, quan en Harry arriba al col·legi, coneix a molts amics, els més importants en Ron Weasley i l'Hermione Granger, i passaran moltes aventures junts, viuran moltes experiències i s'hauran d'enfrontar a un enemic molt antic i no sabrà si guanyaran o no guanyaran. Vols saber el final? Llegeix-t'ho. Espero que us hagi agradat aquesta videorecomanació, que us hagi emputxat per llegir aquest llibre perquè, en veritat, sincerament, aquest llibre és un dels millors que he llegit mai. Us ho recomano moltíssim perquè et fa reflexionar sobre molts temes i també és com, tu llegeixes molt ràpid i és com si estiguessis dins d'aquest llibre, que tot el que t'envolta és de veritat, que tu ets el protagonista, i aquesta sensació és molt bona per mi. I espero que us hagi agradat, moltes gràcies per la vostra atenció i fins ara.